Sant Joan diu en el seu evangeli que en el principi va ser el verb, però el verb com a logos, el verb fet carn, fet persona, fet pensament, fet sentiment i a la vegada, immediatament, fet també realització, acció dins del pensament, pensament, projecte, institucions, identitats. Identitats religioses, però també, com no, identitats morals. Identitats que fan fort amb un poble i col·laboren a crear un pensament i una filosofia que els hi és pròpia i al ser pròpia marca un caràcter que a la vegada no pot ser més personal i intransferible. El cor espiritual i geogràfic del Principat és Meritxell. Presidida per una imatge que ni el foc ni les adversitats ha pogut esborrar. Meritxell està al cim per dominar tot el país. És un cofre tancat que guarda i conserva les essències més preuades dels andorrans i a la vegada és el patrimoni cultural, espiritual i històric d'un país amb 8 segles d'antiguitat. Estem en un temple fet per persones, persones que creuen en una institució, institucions que fan viure a les persones una vida especial, una vida diferent. Per vostè, mossèn Ramon, suposo que Meritxell és el paradís, però ull viu, perquè el paradís no existeix. Fins i tot els àngels no estaven a favor d'ell. Què em diu això? Molt bé, certament el paradís, vam marxar del paradís, però la vida és un camí que ens fa tornar cap al paradís, perquè l'home està fet per ser feliç. Aleshores, doncs, primer que tot, el santuari són pedres, però les pedres vives som nosaltres, va dir Jesús. I quan hi ha amor, doncs Déu habita dins dels nostres cors. I l'important és que nosaltres siguem temples vivents de l'Església. I aquest santuari té valor en la mesura que ens fa ser temples i ens fa estimar perquè siguem temples de Déu. I aleshores, com aquest caminar que fem per aquí, aquest jardí de Meritxell, el meu fill va dir, l'home camina, i en aquest caminar cap al paradís ha de ser feliç. I Maria va cantar, el Senyor ha fet a mi meravelles, magnifica la meva ànima, Senyor. Això vol dir que som cridats per anar cap al paradís, des de dir aquí o des de dins de l'Església, que també marca un camí. O sigui que el paradís som nosaltres. Som nosaltres a mesura que nosaltres estimem, perquè Déu està dins de nosaltres. Però com sabem, l'amor és un camí i aquest camí és la felicitat. Mossèn Ramon, sabem diferenciar plenament el que és Església cristiana de cristianisme? Personalment, a mi els ismes sempre m'han fet por. Per tant, doncs, em quedo amb la paraula Església cristiana. I Església cristiana vol dir res més que evangeli pur. És a dir, jo tinc clar que l'evangeli és on tinc el camí marcat, les respostes de la meva vida, i per tant, doncs, per mi és l'Església i la fidelitat a l'Església. I en quant a Església, comunitat. Estem a Meritxell. I Meritxell, l'arquitectura, el meu fill va dir, virtus unitas fortior. I la virtut unitas fortior vol dir comunitat forta. Petit país, però comunitat forta. I aquí on nosaltres, doncs, Meritxell aporta a la història d'Andorra. Aquesta fortalesa com a país, petit, però fort i gran. I ara tindríem que parlar de la universalitat, de la universalització. Això que d'una manera absurda diuen globalització, que ningú entén. La Iglésia és universal, té que ser universal, el qual vol dir oberta a tothom. Però fixi's bé que fins i tot el nostre himne parla de lluita entre religions. Com se menja això ara? Bé, jo el que intento tenir clar és que per estimar a tot el món s'ha d'estimar els de casa meva. I jo intento, com a educador, fer estimar el país. El primer objectiu nostre és fer conèixer i estimar el país i mamar el país. I aquí Meritxell és per mi el gran símbol en el qual estimem aquest país i ens fa estimar el país. Estimar Meritxell i no estimar el país seria una hipocresia, una esquizofrènia. Segon, també estem aquí a Meritxell, que l'ha fet un agnòstic. Per tant, doncs, què vol dir? Que està oberta a tothom
I aleshores, què he fet? Aquell claustre que hi ha allà dels miralls és un pensament a l'Alhambra de Granada, al món musulmà. La llum és l'hinduisme i és l'Evangeli. És a dir, que el santuari, estimant aquest país i estimant aquest Meritxell, ens obre els ulls a totes les religions. I amb un gran respecte i una gran diversitat. Jo aquí he vist hindús que venen aquí i toquen la Mare de Déu. El dia de la festa, a la nit, a última hora, i mengen coco allà fora. Per tant, doncs, la religió el que ha de fer és agermanar. Meritxell agermana i ens fa estimar aquest país. I amb estimar aquest país ajudem a tothom. Meritxell, aquí, amb les almoines, aquests llentions, què faig? Ajudo els més febles de la societat. Beques, aquests nens que tenen problemes a la família, sense feina, matrimonis trencats. D'on surt Meritxell? Aquest nen que hi ha a la falda de Meritxell. Són tots els nens del món, batejats o no batejats? Una pregunta que comporta el que vostè acaba de dir. Clar, el que passa és que moltes vegades les persones, la gent, nosaltres, anem a la bona de Déu en comptes de fer el que Déu mana. Bé, és important per mi repositivar la vida. I aleshores, doncs, és important dir al matí què faré avui de bo i al nit dir què he fet de bo. És a dir, i amb això és quan Déu està amb tu. Perquè Déu no és pensament, Déu és vivències. I aleshores, doncs, anar a la bona de Déu, doncs, per mi només vol dir això. Com jo interpreto aquest Déu que ha d'estimar el món d'avui a través de jo. I això és fer el que Déu vol. I és aquí on nosaltres ens hem de plantejar, nosaltres i totes les religions. Perquè aquest Déu és diuen misericordiós. La paraula més bonica que la paraula misericòrdia. Nosaltres diem Déu amor, tots els hindús diran Déu llum. Això és preciós de veure que llum, caritat, amor, ens uneix a tots. I això és anar seguint el camí de Déu. No podem anar a la bona de Déu. Seria allò d'un ramat sense pastor. En aquest lloc de pau, amb el santuari davant, l'ermita al costat, tornar a les arrels, a les identitats més pures d'Andorra. En un món tan convuls, tan desfet, tan nerviós, existeix algun lloc on puguem aïllar i salvar-nos de la brutícia? Ha dit la paraula clau. L'aïllament és un mal, és una malaltia. La soledat, per mi, és una virtut. I venir aquí, doncs, a Meritxell, és buscar una miqueta aquesta soledat. Jo, precisament, aquí, a la borda que tenia el capellà, les Ganyes, n'he fet una borda d'acolliment de gent que vol la soledat, que vol dir comunió. I en diem postínia, la paraula ortodoxa. I aleshores, doncs, aquesta soledat és trobar la pau interior i després d'aquesta pau interior es projecta. Nosaltres, per exemple, el Bofill va ficar 300 metres de bancs, perquè la gent, doncs, nerviosa, no aneu a la farmàcia a buscar pastilles, seieu, contempleu, trobareu la pau interior i després la podreu donar. Nosaltres venim als santuaris, trobades, que hem fet a nivell de Catalunya, l'hem fet a nivell d'Espanya, l'última va ser a Araceli, l'hem fet a Mèxic, sempre el tema a Cancún, sempre el tema, el fons, és la pau interior, que la pau és el que ens uneix a tots els humans. I aquí l'anem a buscar, en aquesta soledat, no aïllament, perquè l'aïllament, ja ho repeteixo, ens talli de la societat. I la pau i la soledat ens projecta als altres amb una paraula plena. No cal parlar tant, bla, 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 bla. Cal dir la paraula amarada de vida. I quan és de dins i s'ha trobat aquí, surt als altres. Diuen que tots els camins condueixen a Roma, però jo afegiria que no tots van a Belém. Què diria vostè? A veure, un dia un polític em diu pel poca fe que he tingut, l'he acabat de perdre quan he anat a Roma. Jo li vaig dir, ja he anat a Belém, senyor ministre. Diu, no, dic, vaig a Belém, perquè dic, jo no he estat mai a Roma, però he estat a Belém, i a Belém vaig anar a les meves bodes sacerdotals 25 anys i vaig reformar la meva fe. Però també valoro Roma, perquè si venim ara de Meritxell, Meritxell doncs, és el centre que comunica i comunió tot el país, les 7 parròquies, també és bonic que la catolicitat tingui un pal de paller que ens agermana tots. Llavors, Roma, per mi, també és la catolicitat, i catolicitat no vol dir res més que universalitat.
Però aquesta unitat sempre té un punt d'apoyo, i aquest punt d'apoyo, doncs, per mi, és el successor de Pere. Ja, però hi ha un tema que és evident, no? I és que per entendre la religió s'ha de xafar al carrer, i potser Roma no xafa massa al carrer, no parla massa amb la gent. Això, els rectors de poble, els rectors a lo personatge de Bernanos amb el seu diari d'un cura rural, no tindríeu que influir una mica més a Roma per dir-los com va la cosa? Sí, tens tota la raó. El papa, aquest papa, quan va ser ordenat, va anar a la muntanya amb una sèrie de capellans i va dir: pregunteu-me el que vulgueu. I li van fer preguntes vives i tal, però no ha fet més. Aleshores sí que és veritat que l'Església, el Vaticà II, va ser el que va dir: ei, sortim de les esglésies i anem als carrers. Jo el que admiro més un capellà que es diu Guy Gilbert, que es dedica a nens als lubars, nens difícils, té una granja i tal, i ell té un llibre que es diu El carrer és la meva església. I ha arribat a aquest moment, el carrer és la meva església. I el Vaticà II ens va obrir les portes cap al carrer. Però no sé per què, si tenim por, que ens hem tornat a tancar. I aquí està que l'apostasia silenciosa que parlàvem amb Meritxell es repeteix perquè l'Església s'ha tancat amb ella mateixa, no ha anat al carrer. I la crisi neix també dins de nosaltres mateixos. La burocratització, la litúrgia que queda estanteritzada a la catedral, han de sortir al carrer. És que fins i tot la teologia, si és molt pura, pot arribar a ser, diria que poc popular. És que el cristianisme, que perquè em preguntaves l'Església cristiana, són vides, no és dogmes, és vides. I la vida, si vols, s'il·lumina amb el dogma. Però si no hi ha la vida, si no hi ha el testimoniatge, si no hi ha la persona, si no hi ha el pou de Jacob, que la gent aquí tenim una font i la gent va beure, i va a tothom, i Jesús donava a beure a tothom i la mà a tothom, si fos qui sos, doncs llavors no hi ha cristianisme. El dogma no és el cristianisme, és la vida que viu el dogma, que el dogma és l'amor. Clar, un capellà de poble que xafa cada dia al carrer, no es pot dedicar només a la seva clientela, s'ha de dedicar... O sigui, què li demana a la gent de Canillo? Perquè vostè és mossèn Ramon de Canillo. Què li demana a la gent de Canillo? Jo el que tinc molt clar, que ho he après a Andorra, que són molt comerciants, que un negoci de portes tancades no és un negoci. I aleshores, doncs, entre tots hem fet aina que des de les 7 del matí fins a les 2 de la nit està obert. I pot venir a l'última hora de la nit aquell que busca un tros de pa o dormir perquè busca feina, des que una persona que té un problema, una té una alegria, una prepara una boda, un bateig, i després que tots aquests nens que tenen vivències tornen, perquè ara mateix aquells monitors que aporten els seus fills a colònies és perquè han viscut aquestes vivències. Per tant, res més que estar obert, portes obertes, i llavors és quan la gent, si troba la porta oberta, com que la gent necessita ser escoltada, la gent ve. Bueno, però escoltar i ajudar. O sigui, aleshores, clar, un capellà té que escoltar, però també té que ajudar. I si li ve un home que aquell dia no té un tros de pa, què fa? Doncs... Li dona un tros de pa. Li dona la mà. Li dona la mà ho és tot. La meva de Meritxell no té la mà així. La té així. I doncs la Meritxell ens ensenya a nosaltres a donar la mà. I donar la mà, a vegades ha vingut gent amb problemes i no els he dit res. Només els he escoltat i s'han curat. No en demanen res més, només els he curat. Doncs també, a vegades, demanen donar un plat de sopa, que nosaltres no és cap problema. I d'altres, per exemple, amb Meritxell li han parlat, aquells llantions, quantes beques fem per nens de famílies amb problemes. És tot, és donar la mà, com la mare de Meritxell. La mà oberta i aquells ulls romànics oberts, per llegir el cor de les persones. Un capellà de poble és l'antecedent del psiquiatre? No, el capellà de poble l'únic que ha de fer és, com Jesús, encarnar-se amb el poble. Què va fer? Déu es va encarnar amb la gent, amb el poble, amb l'home, amb la dona. I per tant, doncs, el capellà del poble és encarnat. I estar en un poble petit com jo, com Bernanos, que té tot és gràcia, doncs és un privilegi, perquè aquí parlem, saludem, acollim, no hi ha anonimat. I què passaria si mossèn Ramon de Canillo tingués que deixar Canillo? Personalment no deixaria mai Canillo perquè el porto al cor.
És a dir, que si mai em Hi ha canvia... vegades que se parla de que s'ha de canviar els capellans de lloc i tot això. Jo vaig prometre obediència, jo hauria de creure i deixaria tot el que he fet. Però l'important no és marxar amb les mans buides. Haver fet una obra, unes petjades, i haver-les fet amb xarxa. És a dir, no una persona sola. Llavors queda tota una xarxa que la gent continuarà, perquè la vida no és una persona, sinó que som tots. I unir les forces, i un equip. El Messi, per què és un gran jugador? Perquè té l'equip. Si el Messi no tingués l'equip, no seria el millor jugador del món. Per tant, doncs, aquí el que és clar és que és una tasca de sembra de valors amb xarxa. Llavors, si el bisbe em mare que he de marxar, jo marxaré i feliç d'haver fet el que hem fet i d'haver fet xarxa amb tothom perquè ho continuï. Jo moltes vegades quan us miro i veig el vostre somriure, me'n recordo del gat de l'Alícia en el País de les Meravelles. I jo us preguntaria què heu fet perquè tots els nens, totes les nenes, travessin aquest mirall amb un altre món, que és el món que es descobreix a Aina cada dia. A veure, sí que és veritat que Aina, mirat des d'avui, sembla un somni des d'aquells anys que vaig arribar aquí a Andorra, 1976, però tampoc somiava això. És a dir, que fent camí, de mica en mica, amb 4 tendes de campanya, al llarg de Xiscaró, amb els escolonets, després al poble no hi havia res, se feia doncs la gent al carrer, llavors vam dir, bueno, els pares treballen, fem una caseta allà, després aquella caseta no hi cabíem, aquí hi ha aquest prat de l'església, i així fent camí, i a cada revolt, el camí és indicar el que havíem de fer. El que hem dit a Meritxell, que l'important és fer camí. I el camí, i llavors, camí amb junt, amb equip, amb xarxa, i a l'últim dius, volies fer això? Doncs en el subconscient sí que era un somni, que s'ha fet realitat. I aleshores també venim de Meritxell. Meritxell i Aina són les meves netes, els ulls. I aleshores què pens? Què passa? Meritxell hi he buscat la pau. I quan estan tens pau dins el cor, somrius. I els nens necessiten somriure. I vaig fer aquelles pregàries de Meritxell tan boniques. Meritxell dels infants ensenyes a somriure, perquè és amb el somriure que parles amb els nens, amb la dolcesa, amb la tendresa, i no amb paraules i dogmes i sermons. Bé, estem rodejats de jóvens, és clar. Hi ha un llarg camí, ple de caminadures llargues, per aconseguir precisament això, fer grans els que són petits i aprendre dels petits els que són grans, suposo. Aquest és el camí. Quin camí necessites? A veure, mira, nosaltres vam començar l'any 76 doncs amb un projecte, acollir els nens que estan al carrer. En aquell moment no hi havia res a Andorra, cap comú organitzava res. El segon projecte va ser l'any 2000, doncs, d'acollir els nens discapacitats. Ens vam eixamplar la casa, vam posar l'ascensor, treure les barreres i acollir tots els nens. Perquè el nostre lema és colònies, però per tothom. Cap infant sense colònies. I ara, l'any 2012, aquest cap i cua, ara toca educar els joves. Repte, educar els joves. Llavors hem fet aquí una aula en la qual els joves puguen treure un títol d'educadors i de directors, que són 100 hores de classe i 150 de pràctiques. En 10 dies, aquí interns, s'ho poden treure. Ja toca, doncs, això, educar aquests joves en la responsabilitat, però amb títol. I això els joves camins a la vida. Són els 3 grans projectes que tenim els anys. O sigui, dit d'una altra manera, seria no donar-los el peix perquè subsisteixin, sinó ensenyar-los a pescar, però a pescar bé, ecològicament. José Ramon, vostè i jo, la gent gran, cada dia ens fem més vells. I cada vegada que ens fem més vells, entenem menys certes parts del món. Clar, aleshores els nois, els joves, tampoc ens acaben d'entendre. Com aconseguir una convivència generacional amb un món cada vegada més distret en si mateix?
Per mi la base és saber escoltar molt. És saber escoltar molt i voler aprendre d'ells. Aquesta és la primera cosa que jo tinc molt clar. I no ho dic per demagògia, ho dic perquè és així i això em fa que em mantingui. I aleshores, des d'aquí, ensenyar-los a aquesta gent obrir el futur. A mi em preocupa el futur. Em pots preguntar a mi, i el futur com el veus? Mira, no soc ni pessimista ni optimista. Soc esperançador. I aleshores intento que vegin aquests joves on volem anar, el cim que volem anar, i després el camí que hi porti. Perquè avui em trobo joves que volen anar molt alt i no saben el camí que hi porti. Hi ha molts, i això és l'angoixa, un fracàs. Vull anar allà dalt i no puc. I molts saben el camí, però no tenen el cim. Llavors, jo crec que aquests camins i aquests cims els fem entre tots, la gent gran i la gent jove. Per tant, doncs, ens ha d'ocupar. El que passa és que deies escoltar. Diuen que els nens i els joves són els que diuen les veritats. Però, clar, són veritats que potser els grans se'ns molesten. Fins i tot ens poden ferir per un fals orgull. Aleshores, la resposta immediata és no saben el que volen, no saben el que diuen, van despistats, i això és una bola que cada vegada es fa més gran. És cert que estem fabricant aturats, és cert que falta il·lusió a la joventut. La realitat d'avui és molt més dura que potser ahir, però no és dura perquè la societat es fa dura, potser perquè no els hem ensenyat la cultura de l'esforç. És a dir, el camí que arriba al cim més alt passa per la cultura de l'esforç. No hi ha aquests nens a la serrera si no saben que això suposa un esforç. I en aquest esforç trobar-hi, doncs, la raó del seu caminar, la cultura de l'esforç. Per tant, doncs, jo crec que aquest jovent no en fereixen. Junts ens hem d'esforçar. I, de veritat, aquests nens, quan es fan crítiques, jo els hi agraeixo. I els dic sempre, a mi el que m'ha fet triomfar no són les alabances. A mi el que m'ha fet triomfar són les crítiques. A mi, quan em fan sortir els colors a la cara, doncs dic, que meravellós. I a ells mateixos, als joves, els dic, fixeu-vos bé, per què aquest projecte de Daina és tan meravellós? Perquè vaig tenir molta oposició. Si no hagués tingut oposició, m'hauria quedat només amb aquell plat aquí davant. Però l'oposició em va obligar a reinventar i a buscar perquè engresca més la gent. És així. Bueno, diuen que els cansats fan la feina. Fan la feina, sí, és així. Fan la feina, però aquesta feina, doncs, sapiguem que va millorant, que va progressant gràcies a les crítiques. Vull dir, no són el cansament. I quan ja estàs cansat, també és una cosa, una gran veritat. Busca el repòs. Jo tinc tan clar que estic aquí a la muntanya i Jesús anava al Tabor. Jo vaig a Vallvincles, jo em vaig allà a la Coma de Ransol, quan em veig que he de ser agressiu, que no dono tendresa, em retiro a mi mateix, en un lloc, com un Tabor, i aleshores aquest cansament me l'allibero, me netejo, em purifico, i arribo aquí i aleshores torno a saber dialogar. És a dir, que he de tenir les meves tècniques. Una altra cosa molt important per mi, em desahogo escrivint. És a dir, jo, si no escrivís, estaria boig, perquè però quan escric m'abuido i dic el que sento. A vegades ho he de dir entre línies, a vegades ho he escrit i ho estripo, perquè dic, això la gent no ho entendrà i dirà, el Ramon està malament avui, però ja ho he vomitat. Però són els dos tàctics que tinc. Cansat sí, però quan estic cansat escric o vaig al Tabor. Bueno, mossèn Ramon, jo, si tingués que fer una definició seva, quina seria? Un home de bona voluntat, que deia els àngels de Belén, que en parlaves de Belén, que van cantar Glòria a Déu a dalt del cel i pau a la terra dels homes de bon cor. Déu té glòria quan hi ha homes de bon cor i jo no sé si arribo a tenir bon cor, però almenys sí que ho intento. Bueno, jo diria que és un nen gran que fa els nens grans. El nostre protagonista d'avui és fidel a l'esperit de les seves creences i del poble. També el poble és fidel amb ell.
Ser populista és fàcil, ser popular molt difícil. A través de la veritat, tant la boca dels nens ha fet grans a moltes persones del país. Els ignorants amb ell aprenen a viure i aquells que ja ho saben a recordar com s'ha de fer. No es pot demanar més. Mossèn Ramon Rossell. Està molt bé, està molt bé, està molt bé. Està molt bé, està molt bé, està molt bé. Està molt bé, està molt bé, està molt bé. D'aquesta idea participo. Jo també. Sí.